L'euskera a Mondragón. L'euskera és la llengua pròpia de Mondragón, transmesa des de temps immemorial de generació en generació i és utilitzada en totes les facetes de la vida diària. Si bé l'euskera va estar fortament implantat, amb el temps el seu ús es va anar debilitant. Fins a finals del segle XIX, la majoria de la població de Mondragón era basc parlant i només una petita minoria parlava també en castellà. Des d'aleshores, per contra, el percentatge de basc parlants ha baixat de forma continuada a causa de la situació de diglòssia a favor del castellà i a l'evolució demogràfica de l'últim segle. Cal ressenyar que aquest debilitament de l'euskera s'ha experimentat en el conjunt d'Euskal Herria. Són nombroses les accions posades en marxa a Euskal Herria a favor de l'euskera i la cultura basca. Les últimes, i potser les de més èxit, dutes a terme des de mitjans del segle XX, han tingut com a finalitat la normalització lingüística i social de l'euskera. Mondragón ha desenvolupat de manera constant aquesta tasca en prou de l'euskera. Són abundants els recursos humans i econòmics que n'ha destinat i destina per desenvolupar accions que derivin en la normalització de l'euskera. Gràcies a tots aquests recursos posats a disposició dels ciutadans, s'han desenvolupat i es desenvolupen molts plans dirigits a la normalització de l'euskera en la vila. En qualsevol cas, la normalització de l'euskera a Mondragón té una gran presència, i així ho indiquen els plans posats en marxa. Entre altres qüestions, a Mondragón van néixer els primers mitjans de comunicació locals exclusivament en euskera i els acords entre entitats per fomentar l'utilització de l'euskera, projectes que avui dia són referència important en nombroses localitats d'Euskal Herria. En els últims anys, a Mondragón s'ha avançat de manera molt satisfactòria en la normalització de l'euskera. Gràcies a aquest esforç, cada dia són més els mondragonesos que saben euskera. Val a destacar el treball que desenvolupen els centres escolars en la euskaldunització dels nens i el que fan els euskaltegis en el procés d'euskaldunització i alfabetització d'adults. Fruit d'aquest esforç és que des de l'any 1981 fins avui, el percentatge de mondragonesos bascoparlants ha passat d'un 39% a un 55%. D'altra banda, la utilització de l'euskera compta cada dia amb més presència gràcies al treball desenvolupat en diverses àrees: oci, serveis, mitjans de comunicació locals, comerç, empreses i també a l'Ajuntament. Les entitats que treballen en l'àmbit de la normalització social de l'euskera a Arrasate són les que han fomentat i dirigit fonamentalment aquesta acció. Per saber fins a quin punt s'ha arribat a una normalització de l'ús de l'euskera, cal citar que en el termini de 25 anys, la utilització de l'euskera en la vida social ha passat d'un 14% a un 35%. Però quina és la política lingüística de l'Ajuntament de Mondragón i de les organitzacions que treballen en pro de l'euskera? Dit breument, facilitar els mitjans perquè a Mondragón es pugui viure en euskera, que els bascoparlants puguin emprar el seu idioma en totes les facetes de la vida, utilitzant-lo i promovent-lo. No obstant això, la normalització lingüística serà un procés llarg. Cal recuperar el retrocés patit i els espais que ha perdut l'euskera en els últims 100 anys. I per això, encara hi ha molta feina a fer. Tant des de les institucions públiques com per part de les entitats privades. I, com no, cada ciutadà també ha de realitzar un petit esforç. En aquesta tasca, l'euskera ens necessita a tots treballant en unió. Mondragón es troba en el camí de recuperar l'euskera. Es tracta d'apuntalar la feina feta fins ara i obrir nous camins en aquesta tasca. I aquesta és missió de tots els mondragonesos.